Hola, avui estem a les ventes de l'Algorfa. Hem sortit des de Reus en autobús. Hem pujat fins aquí i ara començarem la Via Verda. En marxa! Quina fresqueta quan entrem al túnel! I corrent d'aire! Ja hem fet més de la meitat, sembla. Quasi es veu sense llanterna. Iepa! Ara és el pont xulíssim aquell.
Falten 79 quilòmetres per arribar a Tortosa. Apretant podríem arribar aquesta nit. Que és broma. A 77 quilòmetres. Som-hi! Baixadeta. Uala, quina vista! Quina passada! Estació! Estem de camí a Torre del Comte, la tercera estació, on estona han deixat Valdetormo. A veure què tal aquest túnel.
cada túnel amb il·luminació automàtica. I la il·luminació automàtica aquí no funciona. Sort que portaven la llanterna. No m'havia tret les ulleres de sol. Pel camí, però és que l'aigua està una miqueta verda. Home, per banyar-se està bé. Aquel punto ya no tiene la definitiva. Després de dinar ja seguim la ruta, ara estem a l'estació de Torre del Comte i ara en una estoneta ja arribarem a Bot. Ja hem arribat a l'estació de Valderrobledo.
Gràcies.